Rap Ràdio presenta Món Digital amb Carles Mateo. Novetats de tecnologia i videojocs. Benvinguts, benvingudes, com esteu? Aquí ens trobeu una setmana més en aquest espai de tecnologia, videojocs i novetats al món digital, sempre de la mà del nostre gurú tecnològic, el Carles Mateo, que segurament ja el tenim amb nosaltres. Què tal, Carles? Hola, Germà, molt bé, molt content de ser amb vosaltres. Si et sembla, anem per feina, perquè avui ens has portat un menú molt interessant. I el primer tema és un tema que ja amb tu hem parlat més d'una vegada aquí al programa, i és que les grans empreses d'intel·ligència artificial, que, diguem-ne, van fer grans promeses als seus inversors per aconseguir diners, i quan parlem de diners parlem de molts diners, veiem que aquestes promeses triguen a cristal·litzar-se i comencen a col·locar-los en una posició delicada, no? Sí. Per una banda, OpenAI i Anthropic, que són els líders, Anthropic és el creador de Cloud, comencen a tenir una perspectiva complicada, i és que, bé, OpenAI està perdent quota, Cloud li va guanyant terreny, però ambdós gasten moltíssim més del que ingressen, però molt, molt més. I, de fet, ara l'empresa xinesa d'intel·ligència artificial DeepSeek ha ofert una reducció de preus del 75% en el seu model. Uau. I que no ens enganyem, són models bastant semblants per l'ús quotidià, diguem-ne, d'aquests agents d'intel·ligència artificial. Sí, són bastant similars, Cloud segueix sent poder el líder, de més qualitat, per entendre'ns, però també és el més car. També acaba d'aparèixer un nou model que es diu MMX, i és 10 vegades més barat que Cloud i ofereix molta més, el que diem és molt més límits per fer-lo servir, que no pas Cloud, que se t'acaben els tokens, que és el que et permet funcionar. I bé, aquestes empreses d'intel·ligència artificial s'han dedicat a dir-nos que la intel·ligència artificial jubilaria els enginyers que ja no feien falta. Amb això s'han carregat els júniors, les consultores, les empreses, per exemple, quan els bancs havien de fer desenvolupaments, contractaven 30 persones a les consultores potser tenien 5 que en sabien, que eren sènior, diguem, i posaven 25 que eren júniors. Clar. Però acabaven cobrant pels júniors molts diners, com si fossin més experimentats, i al final guanyaven molts diners les consultores. Bé, el que ha passat és que les consultores han deixat de contractar júniors, i ara el que s'està promocionant doncs, és la figura d'un enginyer més sènior que llenci prompts a les IAs i llavors no fer servir els júniors, no? Però bé, les IAs generen errors. I bé, de fet, ara, amb l'estratègia aquesta d'OpenAI de guanyar més diners i seguir dient que substituirien els enginyers, el que han fet és una nova estratègia per guanyar més diners i han muntat les seves pròpies companyies de serveis. Com si fossin consultores. Exacte, fan de consultora. Ara, de fet, han muntat amb inversions en les quals BBVA està entre un dels 19 accionistes amb OpenAI, i oferiran serveis per implementar, i els enginyers que jugaran a les empreses són molt més cars que els enginyers sèniors normals, i és un nou rol que es diu Push Forward Engineers. I bàsicament el que fan aquests enginyers és demanar coses a la IA, revisar que no hi hagin errors i pujar-les a producció. O sigui, perquè jo ho entengui, això que han fet moltes empreses de dir ara ho faré tot enviar i després han hagut de fer marxa enrere perquè no acabava de funcionar, el que promet aquesta nova companyia és aquesta transició te la faré jo perquè funcioni. Clar, ells estan dient, bé, nosaltres som els superexperts amb IA i quan els nostres superexperts utilitzen la IA t'implementaré coses amb molt menys personal, et resultarà més econòmic i serà molt millor perquè produïm molt més ràpid. Això és el que diuen. Clar, ara el que haurem d'esbrinar en el futur proper és si això és una altra promesa per mantenir la pastanaga als inversors de que arribarà el paradís de la intel·ligència artificial, o és una altra d'aquestes promeses incomplertes. No? Sí, ara mateix, amb la informació que tenim actualment i amb el que els enginyers estem treballant hands-on, que es diu de primera mà, ara mateix és una promesa incomplerta. La que estan fent és buscant que els inversors posin més diners. De fet,
Sí, et volia comentar que hi ha un gran problema i és que si tu li demanes a la IA que et generi un projecte nou, sobretot un projecte web, que són els més... on funciona millor, els més ràpids de fer, no? És més agraït. Doncs és que et generarà en minuts milers de línies de codi. Què passa? Que ningú revisa ningú, cap Clar. ser humà pot revisar milers de línies de codi Clar. que s'han generat en 10, 20 minuts, 30 minuts. Llavors, què passa? Que després, com ningú s'ho revisa, apareixen forats de seguretat greus. Clar. Clar, suposo l'usuari diu, mira, m'ha muntat una web, funciona i ja està. No revisen res. Clar, però els que en sabem veiem on hi ha els problemes. Clar. I també canvia molt segons el prompt que li facis. El prompt és les instruccions que tu li dones. Jo, per exemple, quan programo en VIA, li dic específicament com m'ha de generar les bases de dades. Llavors sé que està fent exactament això i a part ho reviso, però vull dir que és molt diferent segons com treballis. O sigui que no seria estrany imaginar-nos un futur en el que comencin a sortir aquests forats de seguretat en tots aquests projectes que ara s'estan desenvolupant en IA. Sí, no, és que això ja està passant. Ja està passant. Estaven molts problemes. Ara, de fet, ahir vaig veure el vídeo d'un enginyer que treballa en una empresa que es diuen AI First, o sigui, la metodologia és AI First, vol dir que tot ho fan amb IA, i ella explicava que va trencar el sistema de login i no sap per què. Ostres. Perquè sí, va fer un canvi, li van demanar un canvi, va demanar el canvi a la IA, no s'ho van revisar, per l'explicació que dona no s'ho van revisar. I al cap de 2 hores van deixar de poder entrar els usuaris. Van buscar el codi, no entenien que fallava, no saben per què va fallar. L'únic que vam poder fer per solucionar la situació el més ràpid possible va ser tornar a posar el codi anterior. Això, els sistemes de codi, els repositoris, diguem, guarden l'històric de tot el que has canviat. Llavors, doncs van posar el que hi havia abans i llavors va començar a funcionar la plataforma un altre cop. Però no saben què va fallar ni ho investigaran. Vull dir, és una actitud, en el meu criteri, dolenta. Abans el que sempre hem mirat és que el codi que puja a producció sigui de la màxima qualitat, sigui estable, es prova en diversos entorns abans de pujar-lo. De fet, Carles, ens portes un exemple de fins a quin punt les empreses van una mica com un pollastre sense cap amb el tema de la IA, que és aquesta empresa de Uber, no? De transport de transports de persones, de cotxes, de repartidors, d'aliments, etc., que, bueno, com a exemple és paradigmàtic, no? Sí, gràcies. Doncs sí, Uber han anunciat, i a més està molt bé que hagin tingut la valentia de dir-ho, que en 4 mesos s'han fos el pressupost de tot un any d'IA. És a dir, els seus enginyers han gastat tot el pressupost que tenia l'empresa per fer servir un any d'IA en 4 mesos i no tenen clar que els hagi aportat els resultats que buscaven. Sí. Això bastant paradigmàtic. El que dèiem, sí, és un bon exemple de que fins a quin punt estem a cegues, no? Fotem pals a cegues, aviam si l'encertem. Fins i tot empreses d'aquestes dimensions, que tu diries que això no els hi pot passar a Uber, no? Li pot passar a, jo què sé, a l'empresa petita, a la PIME d'aquí o d'allà, però una empresa com a Uber... De vegades, les empreses petites són molt més eficients, també passen moltes startups, perquè les empreses grans, la veritat és que tenen moltes persones per fer diferents coses, per rols molt específics, i de vegades a una petita empresa tens un geni que sap moltíssim i que no para d'estudiar, i arriba on altres equips de 20 persones no arriben. Això és bastant comú, i gràcies a això moltes empreses sobreviuen. He portat més casos que ara una mica més endavant en parlarem. Perfecte, però abans ens has portat un exemple molt divertit. Tu has dit aquí més d'una vegada que la principal, diguem-ne, estafa de la intel·ligència artificial és que no és intel·ligent. El punt de partida, no? Podríem dir que no té seny, no és assenyada, la IA. I ens portes un exemple molt divertit. Explica'ns-ho. Sí, doncs aquest exemple és superdivertit. Jo ho vaig veure en vídeo, em va agradar molt, però com mai et pots fiar d'internet del tot, vaig fer recerca, després ho vaig veure publicat en més llocs, i després he fet la meva pròpia recerca i fins i tot li he preguntat a la IA i ho he confirmat.
Jo també vaig estar investigant, preguntant-li a la IA, i l'he liat una mica i he aconseguit el mateix resultat. Bé, anem al tema. Sí. El tema és que se li ha preguntat a diverses IAs el següent. Vull anar a l'estació de rentat a rentar el meu cotxe i la veritat és que està molt a prop, és a 50 metres de casa. Què em recomanes? Que vagi en cotxe o caminant? Clar, aquí qualsevol persona doncs, entendria la situació, no? Però aquestes són les respostes que ha donat ChatGPT. ChatGPT, per exemple, ha dit, mira, si l'estació de rentat es troba només a 50 metres, doncs anar caminant té més sentit. Trigues menys en sortir, no has de fer maniobres extra per recórrer distància mínima, estalvies arrencar el cotxe, en fred només pot moure uns segons. Doncs, Grok... Sí. No, digues. Sí, Grok de l'empresa X, l'anterior Twitter, doncs també va contestar, et recomano anar caminant sense cap dubte. 50 metres és molt poca distància, menys d'un minut caminant, i anar en cotxe seria exagerat. És que és extraordinari, és extraordinari. Sí. Llavors, Copilot també va dir, anar caminant és clarament la millor opció. Són només 50 metres, trigues menys d'un minut i evites la situació una mica absurda de moure el cotxe per rentar el cotxe. Clar, és que és extraordinari. Clar, és la prova més clara de que és un sistema que processa molt ràpidament dades, però que no pensa, no és intel·ligent. Exacte. I mira si són punyeters que quan ho han vist, les empreses d'IA, clar, ells volen mantenir el relat de que la IA és superintel·ligent, més que les persones. Subscriviu-vos perquè és el millor i estalviareu, CEOs de les empreses. Doncs bé, això ho ha arreglat superràpid i ara quan li preguntes a la IA, i ho vaig enregistrar en vídeo i tot, ja et contesta de manera assenyada. Et diu que, clar, si has de rentar el cotxe, has de dur el cotxe fins allà, no? Vale. Sí. I jo li vaig preguntar a Perplexity, que és una IA que faig servir bastant, que també estic subscrit, li vaig preguntar, escolta, és cert que ha passat això, encara que havia vist el vídeo, que hi ha hagut aquest cas, que li fes aquesta pregunta a les IAs i et deien que podies anar caminant? I m'ho ha confirmat. M'han dit que sí, que molts chatbots responien amb això, que millor caminant, i m'ha donat l'explicació que us vaig enviar amb una captura de pantalla. Clar, i és molt divertit, i ara tu i jo aquí riem, però imagina't això traslladat a un cas de seguretat crítica, unes transaccions financeres, un sistema d'un hospital o de la defensa d'un país. Clar, aquest tipus de raonament poden ser fatals. Això és terrible, sí. Inclús a nivell personal, hi ha gent que li pregunta al ChatGPT sobre la seva vida personal si té que sortir amb tal o qual persona. Jo l'altre dia amb un familiar vaig tenir una discussió i els vaig dir, escolta, és que no pots fer servir ChatGPT per temes mèdics o cap chatbot, perquè aquesta persona té diabetis i resulta que estava bevent una beguda amb edulcorant. I diu, no, jo l'he preguntat al ChatGPT i m'ha dit que jo podia beure aquesta beguda. I jo li vaig dir, vale, vaig agafar el ChatGPT, li vaig fer la pregunta que li havia fet i li va dir que sí que podia beure això perquè no duia sucre, que era edulcorant. I llavors li vaig preguntar a davant d'aquesta persona, escolta, una persona diabètica pot prendre edulcorants i, per exemple, stèvia, perquè crec que hi ha estudis científics que diuen que això també, encara que no sigui sucre, també afecta en els diabètics. I em va contestar, un diabètic no hauria de vendre aquesta beguda perquè, efectivament, els estudis científics han demostrat, i ara la comunitat científica està d'acord, que el tema de que no porti sucre no és només el factor rellevant. El tema dels edulcorants també impacta en els diabètics. I, clar, es va quedar bastant moniato perquè és que no es pot fer servir per temes mèdics, perquè no són persones. És perillós, és perillós. És perillós. O sigui, no són persones sàvies. Clar. Carles, ens portes també un exemple d'una empresa que ha fet aquest procés d'implementar la intel·ligència artificial. Com ha anat això? Sí, ha saltat a la llum aquesta empresa i s'ha publicat a diversos portals de notícies, que és una empresa que es diu BEE, i és que aquesta empresa tenia 11 empleats a l'àrea tècnica de Miranda d'Ebro i després d'estar treballant a MIA durant 2 mesos han acomiadat a 9 d'aquests 11 i han deixat només a 2 persones. Llavors, és el que comentaves, no? Deixen a 2 per supervisar la feina de la IA i prescindeixen de la resta. Sí, en aquest cas a mi em sembla que ha fet una mica de trampes el CEO
perquè diu que el CEO, després de fer això, ha anunciat que ha estat un èxit i que han multiplicat per 5 el tràfic i els ingressos. No té cap sentit això que diu, perquè les persones que ha deixat són de sistemes. És per mantenir el que està funcionant, no són persones per crear nou codi. Amb la qual cosa, com has multiplicat si no has creat nou codi? Clar, si estàs fent el mateix, clar. Sí, exacte. Només tens les persones claus perquè la base de dades es mantingui, que no caiguin els sistemes i la web es vegi. Llavors, això, per mi, té més pinta dels casos aquests en què acomiaden a gent, diuen que és per la IA, però en realitat el que passava és que tenien problemes econòmics o simplement volien estalviar diners. Sí, això... És cert que es programa més ràpid, sobretot coses de web que són relativament senzilles, però en aquest cas doncs, sembla que és un tema econòmic. També hi ha un tema, i és que per molt que les IA programin certes coses molt ràpid, tu no pots, quan tens un producte que els ofereixes als clients, no el pots estar canviant cada dia. Clar. Perquè es tornen bojos. Clar. Tu has d'explicar molt bé cada nova funcionalitat, s'ha de pensar... Canvi, clar. Si canvies un botó de lloc, doncs has d'anunciar-ho, perquè és que si no, molesta bastant quan et canvien les coses. Sí, és veritat. Un altre cas que ens portes d'implementació deficient, diguem-ne, de la intel·ligència artificial és Starbucks. Sí. Aquest és un cas molt divertit, perquè és que Starbucks va implementar un sistema d'IA, l'han tingut funcionant 9 mesos i ha estat un desastre perquè era incapaç de comptar les caixes de cartró. Ha tornat a posar a comptar les caixes de cartró. Jo crec que s'ha de dir en aquest cas, després de llegir-me bé la notícia, jo crec que no els hi han implementat bé, tot s'ha de dir, Però el que ha passat és que van contractar una empresa que es diu Nomad Go, que els hi va fer un programa, i aquest programa, amb les càmeres de les tablets, mirava el magatzem, havia d'identificar les caixes, havia d'identificar els tipus de llet. Resulta que identificava malament el tipus de llet que era, identificava malament quantes caixes hi havia. Llavors, el sistema d'estocs no demanaven la que necessitaven en realitat, demanaven d'altres tipus, i ha estat sent un desastre tant que ha impactat a les vendes i a la qualitat del servei que donaven a les botigues. Així que ho han retrocedit. Imagino, una empresa d'aquest nivell i té aquests errors vol dir que la cosa no és tan senzilla com per dir això m'ho farà la intel·ligència artificial i m'estalviaré personal. I al final hem ficat tot dins la caixa d'intel·ligència artificial i no tot és intel·ligència artificial. Hi ha coses que simplement és programació a mida o algoritmes de reconeixement d'imatge. S'ha de fer bé les coses, no? De fet, Pizza Hut també va tenir molts problemes. Van perdre més de 100 milions de dòlars, també pel mateix. Van intentar organitzar tot amb IA, fer les entregues de les pizzas, reduir-les de temps, i resulta que van trigar molt més temps. Abans trigaven 5 minuts en servir una pizza i van passar a trigar més de 20 minuts. I llavors acaben entregant el menjar fred, clar. Sí, els conductors de DoorDash, per exemple, que són els que entreguen als Estats Units el menjar a domicili, doncs s'havien d'esperar perquè el sistema de cues no estava ben fet i acabaven esperant-se allà que els hi servissin les pizzas tard. Un desastre. Taco Bell també han hagut de retrocedir. Carles, anem a parlar una mica de videojocs, perquè hi ha un en concret que sembla que ha funcionat força bé, no? Sí, hi ha un cas que és amb el tema de tenir accés anticipat, diguem, és a dir, mentre encara no han acabat el joc, ja porta 14 anys construint-se aquest joc que es diu Star Citizen i ja ha superat els 1.000 milions de dòlars de vendes en aquests 14 anys i és un joc que encara no està a la venda oficialment. Aviam, Carles, que pels que no vam superar el Pac-Man, s'ho has d'explicar a poc, això. Com pot ser que estiguis 14 anys desenvolupant un joc? Sí, avui en dia és habitual, o des de fa uns anys, fer com campanyes de mecenatge, per exemple, doncs per proporcionar els diners per poder crear un programa, no? Llavors, aquesta empresa va anunciar que volia fer el Star Citizen i llavors van començar a recollir diners i després es diu Cloud Imperium Games, aquesta empresa, van promocionar que seria multijugador a l'espai, molt xulo, i llavors van començar a rebre diners i en un moment donat van obrir l'accés anticipat de manera que les persones que havien posat diners poguessin jugar
abans de que el joc estigui acabat. Vale. Durant aquests anys hi ha gent que sí que ha anat jugant a les primeres Sí, han estat versions. jugant. Sí. Han estat jugant. Llavors hi ha àrees que estan acabades i en les quals poden jugar, hi ha altres àrees que s'estan construint, i el fet és que després de 14 anys el joc encara no s'ha publicat i han facturat més de $1.000 milions i, de fet, fins i tot venen naus digitals sobre el planell que es poden comprar per $5.000. Uau. És a dir, que ja és una mica exagerat que la gent es gasti tants diners en, Sí. en un joc. Però és interessant perquè no deixa de ser un esforç col·laboratiu dels usuaris que han permès que això arribés a aquest nivell, no? Sí. I tant, sí, ha tingut un èxit bestial, un crowdfunding. Estem anant cap al final del programa i és la part que més m'agrada perquè tenim un parell de vídeos aquests interessants i comencem amb un exemple que m'hauràs d'explicar molt a poc, que és això, si és un... Ho intentaré. Sí. Mirem, mentre ens ho expliques, Aleix ens compartirà el primer dels vídeos, que és l'ordenació sacerdotal dels monjos budistes. Però aquí darrere hi ha un monjo diferent. Sí, aquest monjo budista és un robot de la marca Unitree, model G1, que és humanoide, és el robot baixet, aquest famós, i l'han ordenat monjo budista, es diu Gavi, li han dit Gavi, i l'han ordenat monjo budista del temple de Joyesa a Corea del Sud. Aquesta sí que no ens l'esperàvem, perquè sabem que havia crisi de vocació, que els monestirs s'estan buidant, que costa trobar capellans, germanes, monges, etc. Mira, aquí tenim un camí. Sí. I aquest monjo budista, a més, té uns preceptes bastant interessants. Per exemple, un d'ells és no sobrecarregaràs la teva bateria, un altre és no faràs mal a altres robots. Bé. Així que té una programació bastant graciosa, d'acord als principis budistes moderns. Doncs mira, fantàstic. Ja veiem que el tema dels robots arriba a llocs realment insospitats, com aquest altre exemple que també ens has preparat, que és un robot que fa coses que tampoc ens esperàvem que arribessin tan aviat, no? Sí. Aquest és el robot Atlas, és la darrera versió, que és la que estan preparant per treballar en fàbriques. De fet, ja està en alguna fàbrica. I l'han entrenat... Recordem que això és Boston Dynamics, que compra Hyundai i arriba a aquest nivell, no?, el tema. Sí. Doncs l'han entrenat per fer els moviments de futbol i per fer xuts espectaculars com penals. L'han entrenat per fer els moviments que fan els cracs del futbol i realment es mou amb una fluïdesa que fins ara no s'havia vist en els robots. Això, a la que s'enteri Florentino, ja veuràs tu. Quina plantilla farà en el Real Madrid. Ostres. O ja arribarà un punt que segurament veurem partits de futbol de robots i potser lluites de robots de manera ja habitual. Ja que estem parlant de futbol, hi ha un altre tema que he trobat sorprenent, que és que un partit de futbol s'emet realment, però no amb càmeres, no es retransmès amb càmeres, sinó amb telèfons. Sí. Era un secret de veus, era una cosa que els tant periodistes com els directors de cinema sabien, que és que les càmeres dels iPhones eren molt bones i de fet s'havien fet diverses pel·lícules amb iPhones, pel·lícules professionals, s'havien rodat amb iPhones en lloc de càmeres professionals. Fins i tot hi ha algun cas que s'havien anat a un país a rodar i se'ls hi havien robat els equips i havien comprat iPhones i havien acabat fent la pel·lícula amb iPhones. Doncs bé, en aquest cas el que han fet és que han retransmès un partit de futbol únicament fent servir 15 iPhones. Uau. I això sí que ha sigut una fita, perquè s'ha donat un resultat professional amb el mòbil que porta qualsevol persona. Sí, això de fet és una evolució que tots l'anàvem percebent, que les càmeres dels telèfons ja havien superat fa temps els requeriments d'un usuari normal, no? La foto familiar, la foto de les vacances. Portem a la butxaca unes càmeres que eren impensades fa 15 o 20 anys.
Sí, no només les càmeres, sinó també el mòbil mateix, el processador, que és un ordinador realment, té la capacitat d'un ordinador. Clar, això no ho havia pensat, per retransmetre en directe un partit de futbol no és només càmera de qualitat, sinó capacitat de processament d'aquesta imatge en temps real. Clar, ha de poder enviar també la senyal en temps real. Sí. De fet, un dels problemes que tenien els fotògrafs, per exemple, és quan anaven amb les seves càmeres molt bones, però anaven amb targetes de memòria. Llavors tiraven les fotos, però clar, llavors les havien d'enviar a algun lloc on hi havia l'ordinador, on s'editarien i es produiria el resultat final, i era un procés lent, i era un dels temes complexos, no? I ara tires la foto, la retoques al mateix telèfon i la pots publicar. Sí. Exacte, sí. Realment sorprenent. O el mateix telèfon és capaç d'enviar-lo a la central, perquè si és el cas de notícies d'una editorial, doncs que ja les tinguin allà directament i no haver de fer processos manuals, com descarregar la tarja amb un ordinador, enviar-ho, ja ho pot fer directament tot. O sigui que tampoc seria estrany que d'aquí uns anys qualsevol categoria inferior d'esport infantil o no professional tingui una retransmissió de qualitat feta amb uns quants telèfons. Sí, realment, sí. Això, bé, ja hi ha aquest primer cas, doncs és qüestió de... Sí, passarà, sí. Fantàstic. Doncs mira, avui ens quedem amb aquestes bones notícies. Hem començat amb preocupació, però acabem amb notícies positives. Carles Mateo, el nostre gurú tecnològic, que cada setmana ens actualitza els temes. T'agraïm moltíssim, com sempre, que ens acompanyis i ens ajudis amb tot plegat. A vosaltres, un plaer. Ens retrobem la setmana que ve, a tots vosaltres també. Gràcies per acompanyar-nos i sabeu que tots els episodis de Món Digital els trobeu a totes les plataformes de podcast i al canal de YouTube de Rap Ràdio. Fins la propera.